Doncs estem amb el Joan i la Laia Casas, que són germans, i avui hem tingut una d'aquelles notícies que ens agraden a la Copa, que tu has estat l'entrenador, a part d'aquest jugador del masculí, i tu has estat aquí, Joan, entrenat pel teu germà. Sempre és especial això, no? Com ho heu viscut? Una experiència molt xula, a més que amb l'Onzi també ha fet aquest partit molt xulo, i una experiència única, que mai tornaré, molts pocs cops per aquestes coses, i bueno, no sé com ho he viscut la meva germana, però jo m'ho he passat molt bé. Explica'ns tu, Laia, com ho has viscut. Jo, aquest partit també m'ha agradat molt, i més si m'ha entrenat el meu germà, perquè així m'agrada. Quan es porteu? 2 anys. 2 anys. 2 anys, sí. Si tu ets del 2010, no? Sí. Sí, de quart d'ESO i ella fa segon d'ESO. Sí. Bueno, suposo que és una experiència que segurament recordareu tota la vida, no? Sí, inolvidable. I ara, bueno, com es presenta després d'aquesta derrota, no? Al final sabíeu que era un partit complicat, Sí. que estaria igualat, així ha estat fins al final. Com plantegeu ara la repesca, no? Bueno, pues, amb les mateixes ganes, mateixa intensitat, i home, un partit que després de... sabíem que tindríem complicacions físiques i hem sabut remuntar-ho en l'últim quart, però a la repesca passar pàgina i donar-lo millor. Joan, Laia, moltes gràcies i a seguir gaudint de la Copa Col·legial. Encantat. Merci. Merci, tio. Joan.